En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Germanes i germans, que el Déu de la pau sigui amb tots vosaltres. Crist ens estima i ens ha rentat amb la seva sang. Celebrar l'Eucaristia, i d'una manera especial aquesta Eucaristia, avui, diumenge, dia del Senyor, és celebrar l'amor de Déu. L'amor de Déu per cadascú de nosaltres. Però un amor, a més victoriós. Un amor que és actual, no simplement un record del passat. Perquè l'amor de Déu està enfortit per la seva resurrecció. És aquest amor viu que transforma les nostres vides. És clar, si nosaltres també li deixem entrar. Si permetem que el Senyor, amb aquest amor immens, amb aquesta misericòrdia, vulgui transformar les nostres vides, les nostres històries. Amb senzillesa i amb humilitat, nosaltres li diem que sí, que volem que ens transformi, que volem que ens guareixi. Per això, ara, com en cada celebració de l'Eucaristia, implorem, demanem, i ho fem de manera confiada, al bon Déu, que ens guareixi, que ens doni força, que ens perdoni. Fem humilment cadascú de nosaltres. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu a dalt del cel.
Preguem. Ó Déu, vos heu volgut que tota la llei consistís en l'amor a vos i al proïsme. Feu que per l'observança del vostre manament meresquem d'arribar a la vida eterna. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que viu i regna amb vos en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. La conversió, el canvi del cor. Davant de tot el que Déu ha fet a favor del seu poble, Israel ha de respondre i canviant el seu estil de vida. Sentirem aquesta idea ara en la primera lectura. Després, en la segona, Pau escriurà des de la presó una carta que anirem llegint durant uns quants diumenges. Com tantes altres vegades, l'apòstol obre el seu cor als seus fills en la fe i els expressa quins són els seus sentiments. Sobretot, els diu quines són les motivacions profundes que donen sentit a la seva vida. Lectura del llibre del profeta Isaías. Cerqueu el Senyor ara que es deixa trobar. Que els injustos abandonin els seus camins i els homes malèfics els seus propòsits. Que es converteixin al Senyor i s'apiadarà d'ells. Que tornen al nostre Déu tan generós a perdonar. Perquè els meus pensaments no són els vostres i els vostres camins no són els meus, diu l'oracle del Senyor. Els meus camins i els meus pensaments estan per damunt dels vostres, tant com la distància del cel a la terra. Paraula de Déu. Us beneiré, Déu meu, dia rere dia, lloaré per sempre el vostre nom. El Senyor és gran, no us canseu de lloar-lo, que la seua grandesa no té límits. El Senyor és a prop dels que l'invoquen. El Senyor és a prop dels que l'invoquen. El Senyor és compassiu i benigne, lent per al càstig, gran en l'amor. El Senyor és bo per a tothom, estima entranyablement tot el que ell ha creat. Són camins de bondat els del Senyor, les seues obres són obres d'amor. El Senyor és a prop dels qui l'invoquen, els qui l'invoquen amb sinceritat. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Filips. Germans, tant si surto en vida d'aquesta presó com si he de morir,
sé que Crist serà glorificat en el meu cos, perquè per a mi viure és Crist i morir em seria un guany. Però quan penso que mentre continua la meva vida puc fer un treball profitós, no sé pas què escollir. Em trobo pres per aquesta alternativa. D'una banda, el meu desig és de morir ja per estar en Crist, cosa incomparablement millor. Però d'altra banda, pensant en vosaltres, veig més necessari que continuï la meva vida corporal. Ara, a vosaltres, us demano solament això, que porteu una vida digna de l'Evangeli del Crist. Paraula de Déu. Obriu, Senyor, el nostre cor, perquè escoltem atentament les paraules del vostre amor. Aleluia, aleluia, El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué als deixebles aquesta paràbola. Amb el regne del cel passa com amb un propietari que sortí de bon matí a llogar treballadors per la seva vinya. Va fer tractes per un jornal i els envià a la seva tasca. Sortia altra vegada a mig matí. En trobà d'altres a la plaça sense feina i els digué: «Aneu també vosaltres a la meva vinya, us pagaré el que sigui just». I ells hi van anar. Pel vols de migdia i a mitja tarda, tornà a sortir i va fer el mateix. Una hora abans de pondre's el sol, encara en trobà d'altres, i els digué: «Què feu aquí tot el dia desvagats?» Ells li contesten: «És que ningú no ens ha llogat». Els diu: «Aneu també vosaltres a la meva vinya». Al capvespre, l'amo de la vinya digué a l'encarregat: «Crida els treballadors i paga'ls el jornal. Comença pels que han vingut més tard i acaba pels primers». Vingueren, per tant, els qui feia una hora que treballaven i cobraren el jornal sencer. Quan tocava als primers, es pensaren que cobrarien més, però van cobrar el mateix jornal. En veure això, rondinaven i deien al propietari: «Aquests darrers han treballat només una hora i els pagues igual que nosaltres, que hem hagut de suportar tot el pes de la jornada i la calor». Ell va respondre a un d'aquests: «Company, quin mal t'he fet? No havien fet tractes per un jornal? Doncs pren el que et toca i vés-te'n. A aquest darrer jo li vull donar igual que tu. Que no puc fer el que vull a casa meva? Tens enveja perquè jo sóc generós?» Així, els darrers passaran a primers i els primers a darrers. Paraula del Senyor.
Com sempre, us saludem a tots els que esteu seguint aquesta celebració des de casa, en nom de tots, en nom de les religioses, en nom també dels que fan possible aquesta retransmissió, especialment a vosaltres, les persones grans, els malalts, els que esteu, ja sigui perquè ara us han intervingut o potser perquè porteu temps a l'hospital, els ancians que esteu a les residències i que ara us reuniu per veure aquesta missa, per celebrar aquesta missa. I també els que esteu a casa, els que esteu sols o els que esteu acompanyats. Aquells que ara, potser no sou gent gran, però poseu la televisió i, ja sigui per casualitat o no, ara esteu en aquest canal i potser fins i tot us quedeu una estoneta. Volem participar també d'aquesta celebració, tots vosaltres. Aquest desig de que la paraula de Déu que celebrem i el mateix sagrament arribi al vostre cor i us faci bé. Sou tants i tants els que seguiu aquesta celebració, els que participeu d'aquesta Eucaristia. Avui, a més, en aquest dia 24 de setembre, festa de la Mare de Déu de la Mercè, patrona de Barcelona. De fet, ara mateix, a aquesta hora, s'està celebrant la missa de l'Ofici Major a la Basílica de la Mare de Déu de la Mercè. Nosaltres ens hi unim també, com no, des d'aquesta celebració i també des de tantes i tantes celebracions de l'Eucaristia. A Déu, podríem dir que entendre'l, comprendre'l o abastar-lo, no podem, és impossible. De fet, ja ens agradaria poder entendre o dissenyar fins i tot un Déu a la mesura humana. Seria molt més fàcil creure en ell. Però és que Déu és molt més gran que això. I per aquesta raó podem dir que Déu és com inabastable per nosaltres. Però això no vol dir que Déu sigui llunyà. Això no vol dir que sigui impossible trobar-nos amb ell. De fet, tot el contrari. Hem fet experiència en la pròpia revelació i en l'experiència d'aquest poble que se sent cridat per Déu, de la proximitat de Déu. Un Déu, per tant, que es dona a conèixer, que es mostra com és, que s'acosta i acompanya a la persona en la seva vida. Segurament Déu, coneixedor de la nostra realitat, dels nostres problemes, de la nostra feblesa, és per això que Déu sempre ens acompanya, fent-se proper. I, de fet, convidant-nos i suscitant en nosaltres una resposta. Una resposta a ell i a la nostra vida, que es traduirà en la manera en què nosaltres vivim. Per això aquesta crida és constant, sempre. Des que un és jove fins a un que arriba gran. És maco avui també veure en aquesta celebració que també tenim alguns infants, alguns joves, gent adulta, gent gran, expressió també de la gran família cristiana. Doncs Déu crida a tots. I ens crida, a què? A viure en ell. A tornar a Déu. Perquè sap que moltes vegades nosaltres ens és fàcil abandonar-nos, ens és fàcil cansar-nos i desanimar-nos. És el que nosaltres diem la conversió. I per facilitar precisament aquesta conversió, Déu s'apropa i és al nostre costat, sempre. Com aquell que sap animar, com aquell que ens fa recordar les coses bones que hem viscut i, sobretot, com aquell que perdona. I si ens perdona és perquè ens estima. Com no ens ha estimat si ell ens ha creat? I Déu és, com ha cantat el salmista avui, compassiu i benigne, lent per al càstig, gran en l'amor i bo per tothom. Aquests són els camins del Senyor. I aquests camins, ensems, els nostres camins també, de felicitat i de vida. Però és veritat que vivint en la contradicció i la nostra limitació, pot ser que alguna vegada no ho veiem ni ho vivim d'aquesta manera. Quantes vegades no hem experimentat, germanes i germans, a la nostra vida, que allò que havíem nosaltres pensat, programat, planejat, fins i tot somiat, no s'ha complert. I això ens fa viure moltes vegades en allò que diem la frustració.
Realment la vida és massa complexa com perquè la puguem controlar del tot. I segurament encara els moments més contradictoris i els que ens fan patir més són aquells moments en què hem pensat i hem treballat per una cosa bona, per un camí determinat. I com dic, ens hem esforçat, hem treballat, fins i tot hem pregat moltíssim. I al final la cosa no surt bé. Fins i tot, doncs, quantes vegades haurem resat per alguna persona que estimem, demanant una cosa bona, i sembla al final que Déu no ha escoltat les nostres pregàries. Com ens costa d'entendre això? Les paraules del profeta Isaïes, aquestes paraules que hem escoltat avui a la primera lectura, jo crec que ens ajuda a això, a entendre una mica això. Perquè els meus pensaments no són els vostres, i els vostres camins no són els meus, diu l'oracle del Senyor. Els meus camins i els meus pensaments estan per damunt dels vostres, tant com la distància del cel a la terra. Són les paraules que hem escoltat avui a la primera lectura. Això no vol dir que els camins del Senyor són sempre totalment radical diferents als nostres, no. Però sí que quan ens trobarem en una circumstància que ens sembla que el camí que nosaltres havíem pensat era bo, i la realitat potser ha anat per un altre moment, després de la nostra pregària i la nostra entrega, sempre haurem de confiar en que Déu ho sap. Déu sap molt més. Deixem fer-lo a ell. La justícia de Déu és una autèntica justícia, però no una justícia sotmesa a lleis, reglaments i disposicions humanes. No. Déu coneix el cor de les persones, coneix realment el que vivim, el que sentim i el que volem. I en ell, per tant, en Déu, trobem l'autèntica i diríem imperfecta combinació de justícia i de misericòrdia. Per això, encara que la paràbola que avui hem escoltat a l'Evangeli podria semblar en un primer moment una paràbola com injusta, doncs potser no ho és. Si ens quedem només en el fet de la retribució del treball, és veritat que a nosaltres no ens quadra. Perquè no quadra que un hagi treballat tot el dia i cobri exactament igual que el que només ha treballat una hora. Però fins i tot en aquest esquema, fixeu-vos que podríem dir quina sort que van tenir. Quina sort que van tenir els que van treballar tot el dia. Perquè aquests, primer de tot, algú es va fixar en ells des de la primera hora. Aquests van tenir treball des de primera hora. Aquests no van viure amb la incertesa de dir avui podré treballar? Avui podré portar menjar a casa meva? Es van sentir valorats des del principi. Tantes i tantes coses que no sabem. I moltes vegades jutgem o prejutgem sense saber realment la profunditat de les coses i, sobretot, el cor humà. Per això hem de confiar en Déu. Déu ho sap tot. Els camins de Déu no són sempre els nostres. I un dia potser, ja en la plenitud del temps, ho arribarem a entendre. M'agradaria dirigir-me a vosaltres que potser us podeu sentir una mica com aquests treballadors de la darrera hora. I no perquè estigueu necessàriament al darrer moment de la vostra vida. Però em dirigeixo a vosaltres que potser si us preguntessin, sou creients? Diríeu, doncs no ho sé. No sé si tinc molta fe, no ho sé. Doncs, has mirat si el Senyor és a prop? Si el Senyor potser ve avui a cridar-te, i et crida perquè t'estima i et valora, i et diu, vine a treballar a la vinya, en aquest acte de confiança. No pensis que perquè fins ara no has sentit aquesta crida o no has viscut la fe, no la podràs viure. Quantes persones troben de cop aquesta alegria i aquesta joia de sentir-se cridats i estimats per Déu? Només cal que estigueu per això a la plaça, que estigueu disponibles i estigueu atents a aquest Déu que com dic, d'una manera segurament original i particular per cada vida humana, però que es fa present i en algun moment ve a cridar-vos. Digueu-li que sí. No tingueu por, digueu que sí. Aneu a treballar a la vinya i tindreu el mateix jornal que el que ha treballat tot el dia.
És a dir, rebràs l'alegria profunda de sentir-te algú important per Déu. Clar que sí, reconeix aquesta dignitat que tenim tots per ser creats a imatge i semblança del nostre Déu. I també nosaltres descobrir i donar gràcies a Déu del moment en què ens va cridar. Ja fos des del principi, quan érem petits, perquè la nostra família era una família cristiana i ens va educar en els valors de la fe i ho vam poder-ho viure, això en la pròpia família. I portem des de primera hora treballant per la vinya del Senyor. O bé perquè va ser a mig matí, o bé perquè va ser a mitja tarda, o bé perquè ha estat a l'últim moment. El Senyor ens ha cridat. Podríem dir que a nivell humà, aquell amo no havia fet una bona planificació de recursos humans, perquè un ha de pensar en temps, quants treballadors necessitarà per la seva feina, però és que segurament aquell treballador, aquell amo, no buscava només l'eficiència en la seva producció, sinó buscava les persones, buscava aquells treballadors. I per això surt més d'una vegada al dia per anar a buscar-los. El Senyor no es cansa de venir-nos a buscar. El Senyor, en la seva infinita misericòrdia, pensa en cadascuna de les persones, en cadascuna. Se sentin més o menys creients, se sentin fins i tot més o menys bons. Ve a buscar cadascú de nosaltres. Quina misericòrdia, Déu, quina misericòrdia el Senyor ha tingut i continua tenint amb nosaltres. Com deia al principi, avui és la festa de la Mare de Déu de la Mercè. Amb aquesta antífona tan coneguda, princesa de Barcelona, protegiu nostra ciutat. Demanem a la Mare de Déu que per la seva intercessió protegeixi i alliberi a tots els captius, a tots els que se senten captius, ja sigui físicament o atrapats per tantes dificultats humanes, atrapats pel pecat, per la injustícia, pels vicis, per la corrupció i tants mals. Per tots els que són víctimes de qualsevol opressió. Que el Senyor, el que primer vol és alliberar-nos de tot mal, per intercessió de la Mare de Déu, sota l'advocació de la Mare de Déu de la Mercè, alliberi a tots els que viuen sota l'esclavatge del mal i del pecat. Reconeixent Déu Pare que ens estima. És per nosaltres també una gran pregària aquesta, l'expressió de la nostra fe. La fe que hem rebut dels nostres pares, de les nostres famílies, de l'Església. Units, doncs, junts diem: crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles, i en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum, Déu veritable nascut del Déu veritable, engendrat no pas creat, de la mateixa naturalesa del Pare. Per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació de la Mare del Cel. I per l'obra de l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es féu home, crucificat després per nosaltres sota el poder de Ponç Pilat, patí i fou sepultat, i ressuscità el tercer dia, com deien ja les Escriptures, i s'empujà al cel, on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós, judicant els vius i els morts, i el seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i font de vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que per la paraula dels profetes,
i en una sola Església santa, catòlica i apostòlica. Professo que hi ha un sol baptisme per perdonar el pecat i espero la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Preguem, germanes i germans, al Senyor perquè el seu amor, la seva pau i la seva llum transformin les nostres vides i la de tots els nostres germans. Preguem tot dient, escolteu-nos, Pare. Escolteu-nos, Pare. Per tots els cristians, que siguen sempre bons treballadors de la vinya del Senyor, preguem. Escolteu-nos, Pare. Pels bisbes del nostre país, que siguen bons testimonis de la bona nova de Jesús i ajuden a fer créixer l'esperit de concòrdia i de fraternitat entre tots els ciutadans. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Pels que col·laboren en entitats i associacions al servei de la justícia, la pau i la igualtat, especialment els mercedaris i els que ajuden els reclusos a les presons. Que Déu els beneeixi i trobin el suport que necessiten per a la seva tasca, particularment la redempció de cautius. Preguem. Pels pagesos, que vegin la seva feina més reconeguda i valorada i puguin viure dignament del seu treball, preguem. Preguem per nosaltres, membres de la Coral Íbera, que els nostres cants lloïn sempre el Senyor amb entusiasme i agraïment i que, en arribar el dia en què ell es digni d'acollir-nos al seu regne, puguem seguir cantant-li himnes i lloances per tota l'eternitat. Preguem. Per nosaltres, els que ens hem reunit en aquesta Eucaristia, que obrim el cor per rebre l'amor i la gràcia del Senyor. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Vivim uns temps intensos, fins i tot podríem dir difícils, a nivell social i polític. Preguem d'una manera especial per les nostres autoritats, perquè el Senyor els doni encert. Preguem també pel diàleg, per la convivència, perquè no hi hagi crispació, per la pau. Preguem al Senyor. Escolteu, Pare, totes aquestes pregàries que nosaltres amb fe us adrecem. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
Pregueu, germanes i germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Accepteu, Senyor, els dons del vostre poble, perquè obtinguem en la celebració dels sagraments allò que confessem per la fe. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Us donem gràcies i us lloem, Déu i Pare Totpoderós, per nostre Senyor Jesucrist, perquè per ell heu acomplert la vostra obra d'amor sobre el món. Sabem i proclamem que en aquesta humanitat, dividida per les dissensions i les discòrdies, vos inclineu les voluntats perquè siguem promptes a la reconciliació. El vostre esperit mou el cor dels homes perquè els enemics tornin al diàleg, els adversaris es donin la mà i els pobles s'esforcin a fer camí els uns cap als altres. És també obra del vostre poder que amb voluntat de pau les lluites es calmin fraternalment, que l'odi sigui vençut per l'amor i que la venjança deixi pas al perdó. Per això cal que sempre us donem gràcies i que us lloem amb els estols celestials que eternament aclamen la vostra majestat, tot dient. A vos, doncs, Senyor de l'univers, us beneïm per Jesucrist, el vostre Fill, que va venir en nom vostre. Ell és la paraula que salva els homes, la mà que esteneu als pecadors, el camí pel qual ens arriba la vostra pau. Ó Déu, Pare de tots nosaltres, quan nosaltres ens havíem apartat de vos, ens féreu retornar per mitjà del Fill, que entregàreu a la mort perquè ens convertíssim a vos i ens estiméssim els uns als altres. Així doncs, celebrant la reconciliació que Crist ens ha obtingut, us preguem que santifiqueu aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, ara que complim el manament del vostre Fill. Ell, en efecte, poc abans de donar la vida per alliberar-nos, estant amb ells a taula, va prendre el pa amb les seves mans i donant-vos gràcies i beneint-vos el partir i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, aquell vespre prengué el calze i donant-vos gràcies per la vostra misericòrdia, al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial.
Proclameu el misteri de la fe. Senyor Déu nostre, el vostre Fill ens deixà aquesta penyora del seu amor. Fent ara el memorial de la seva mort i resurrecció, us oferim aquesta ofrena que vos ens heu donat, el sacrifici de la reconciliació perfecta. Pare Sant, us preguem que ens accepteu amb el vostre Fill i que en aquest banquet fraternal ens concediu el seu esperit, que faci desaparèixer tot allò que ens divideix. Feu, Senyor, que la vostra Església sigui signe d'unitat entre els homes i promogui la vostra pau. Que aquest esperit ens conservi en comunió amb el papa Francesc, amb el nostre bisbe Josep Àngel, amb els altres bisbes i amb tot el vostre poble. Acolliu en el vostre regne els nostres germans que s'han adormit en el Senyor i tots els difunts, la fe dels quals només vos heu conegut. Que de la mateixa manera que ens heu congregat entorn de la taula del vostre Fill, units a la Verge Maria, Mare de Déu, a Sant Josep, el seu espòs, i a tots els sants, aplegueu també els homes de qualsevol llengua o país, de qualsevol raça o cultura, al convit del vostre regne, en el món nou, on resplendeixi la plenitud de la pau. Allà podrem celebrar la unitat perfecta i la reconciliació sense fi per Crist Senyor nostre. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare Omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Disposats a perdonar tots els que ens han ofès, per poder rebre el perdó que Déu ens ofereix, adrecem-nos al Pare que ens estima, tot dient: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci'ns la vostra voluntat, així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, mas deslliureu-nos del mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església. Doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Germanes i germans, doneu-vos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que m'entreguis amb Déu, digue'm més de parella.
Pregària al Déu generós. Senyor, ajuda'ns a buscar-te. Sabem que trobarem bondat, justícia i generositat en les teves mans de Déu que estima. Sabem que ens escoltes, que ets a prop durant aquests moments de pregària. Sabem que tens la pau que necessitem i que ens dones el perdó que ens treu les enveges. Bon Déu, ensenya'ns el teu regne d'amor, de comunió de béns, de taula per a tots els qui volem ser seguidors teus, més que no pas tenir coses materials. Ensenya'ns el camí de la humilitat, de tots els valors que ens ajuden a desprendre'ns d'allò que volem posseir. Avui demanem especialment la protecció de Maria, la Mare de Déu, sota l'advocació de la Mercè i també de la Misericòrdia, festa demà a Reus. Senyor, lluem el teu nom, t'invoquem perquè ets aquí, acompanya'ns en les relacions humanes, guia la nostra actitud en tot moment. Amén. Preguem. Ens heu alimentat, Senyor, amb els vostres sagraments. Ajudeu-nos perquè els fruits de la redempció que aquí hem rebut es manifestin també en la nostra vida. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Moltíssimes gràcies a la Coral Íbera de Tortosa per ser aquí i acompanyar-nos amb els nostres cants.
Doncs, a més, veniu de lluny, heu fet un viatge llarg per estar aquí, doncs moltíssimes gràcies i també us desitgem un bon retorn a les vostres llars. També doncs, tots els que us heu fet present avui en aquesta celebració i, com no, doncs, els qui la seguiu. Jo voldria felicitar totes les mercès que avui celebren el seu sant, també les misericòrdies, també ens han recordat que demà celebren la festa. També vareu celebrar fa un temps la Mare de la Cinta, Tortosa, i em sembla que les festes continuen perquè és un any també especial, doncs també felicitats a tots. Com dèiem a les pregàries, és obvi que estem vivint unes circumstàncies socials i polítiques difícils, intenses. A la pròpia Església, doncs, també entre els fidels hi ha opinions diferents, ens passa també a les pròpies famílies. I per això, doncs, enmig de tantes circumstàncies, voldria fer-vos arribar també el missatge dels nostres bisbes, els bisbes de Catalunya, que ens adrecen unes paraules i també una petició de pregària per aquestes circumstàncies. En una nota que vàrem fer pública aquest passat dimecres dia 20. En aquests dies demanem a tots els catòlics que preguin, que demanin la benedicció de Déu sobre Catalunya, que viu un moment delicat de la seva història. Demanem també a Déu per totes les persones que tenen la responsabilitat en el govern de les diferents administracions públiques, de la gestió del bé comú i de la convivència social. L'Església vol ser ferment de justícia, fraternitat i comunió i s'ofereix per ajudar en aquest servei en bé del nostre poble. Animem tothom, especialment els laics cristians, a ser responsables i compromesos en la vida pública, per avançar en el camí del diàleg i de l'entesa, del respecte als drets i les institucions i de la no confrontació, ajudant que la nostra societat sigui un espai de germanor, de llibertat i de pau. Que el seny i el desig de ser justos i fraterns ens guiï a tots. Els bisbes de les diferents esglésies amb seu a Catalunya, 20 de setembre de 2017. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germanes i germans, bon diumenge a tots, molt bona setmana. Continuem la nostra pregària. Aneu-vos en pau. Gràcies.